Bon dia, aquest és el meu últim dia al CIPCA i el primer dia al CIPCA del Salvà. Llavors hem decidit fer un vídeo per explicar-vos el procés del biodigestor. Això és una de les àrees de, on tenen els porcs, és l'àrea de creixement, però també hi ha la de gestació i la maternitat. Aquí tenim la recollida d'aigües. Hem construït un embut amb obra que desemboca a unes canalitzacions que hem fet amb tuberia plàstica per recollir l'aigua residual que utilitzen de netejar les porqueres. Com podeu veure, ha estat un procés molt laboriós, on hem arreglat el terreny, hem calculat els nivells i hem construït tot això. Mira, s'ha de gravar això millor, perquè les tuberies. El Salva està fent de càmera. No, ho fas molt bé, em sap greu. Aquí tenim el segon embut, que es desemboca de l'àrea de maternitat on neixen els porquets i s'estan els dies que estan junts amb la seva mare. I aquí tenim aquestes canalitzacions d'aigua residual, les portem al grup de pozes d'entrada, caixes d'entrada. Llavors, això és una mica complicat perquè abans ja m'he caigut. Ara, mira, pots firmar-ho. Aquí, jo he anomenat el grup de caixes d'entrada, la primera li he dit caixa d'emmagatzemament. D'emmagatzematge, perquè què fa? Emmagatzema tota l'aigua residual. Com podeu veure allà, hi ha un sobreeixidor que el que fa és que quan tenim la quantitat d'aigua necessària per la càrrega diària, l'aigua sobreeixeix i així no emmagatzem més aigua de la que necessitem. Aquí tenim una segona pota, que és la pota de mescla, jo li dic. Llavors, aquí el que fem és, quan volem carregar el biodigestor, s'ha d'obrir la comporta, que ara no l'obriré perquè si no s'ompliria de l'aigua que hi ha allà. S'obre la comporta, cau tota l'aigua aquí i el que fem és portar els fems i els barregem bé perquè els sòlids no dipositin al fons i tot es buidi el biodigestor. Quan està ben barrejat, hem d'obrir el tap s'obre i aquí cau tota l'aigua, tota la barreja, la càrrega diària, al biodigestor. És molt important que el procés es faci diàriament i constantment, que la matèria sigui la mateixa en quilos de fems i en litres d'aigua, perquè quan les càrregues es fan constants, així mantenim constant el procés del biodigestor. Bueno, Salva, aquí això és el biodigestor, que sempre diem que imita una mica un intestí animal, no? Tenim la boca per on entra tot i a mica en mica es va degradant els dies de retenció del disseny del biodigestor. Allò blau d'allà... Sí, Salva? Es veu. Això blau d'aquí és la vàlvula de seguretat, o d'alivio, li diuen. I això serveix perquè quan hi ha una sobrepressió al biodigestor, s'obre la vàlvula i deixa anar aire de gas a l'atmosfera. I també és per on es connectarà la canalització de gas que anirà a una cuina, que serà la tasca en Salva. A partir d'aquí, tenim ja la poça de sortida o la poça d'alvèol. La mateixa quantitat de càrrega diària en volum surt en forma d'alvèol per aquí, perquè la sortida i l'entrada estan a nivell. I en aquesta poça el que farem és anar emmagatzemant l'alvèol que ens servirà com a fertilitzant. I res, la poça d'alvèol té la sortida amb una clau, amb una vàlvula que hem d'acabar de connectar perquè s'ha fet malbé. I alhora també tenim, no sé si es veu allà, la clau gran, que és la sortida de sòlids, que serveix per fer el manteniment del biodigestor i més o menys un cop a l'any s'ha d'obrir i buidar els sòlids que han anat depositant a dintre del biodigestor. I res, també hem fet el sostre, que ha costat molt i ha sigut l'últim, però li passo una bona feina en Salva. Salva, ara tu, no? No, ja està. Salva, digues alguna cosa. Adéu, ara et toca el curro.